Ara la primera la farà el Rafael Escudero, ningú Rafael, que és responsable de formació de la Direcció General de Modernització de l'Administració de Justícia, del Departament de Justícia, evidentment. Ell es presentarà el model de formació i gestió del canvi, tot el sistema, no?, de la gestió processal, com s'han marcat tot aquest canvi, com han hagut de fer tota una formació ad hoc per gestionar tot aquest procediment, com han gestionat aquesta gestió del canvi i, per tant, segurament s'explicaràs també experiències com no d'aquestes resistències que us heu trobat i segurament trobarem punts que també identificarem que aquí hi ha persones que també han fet moltes gestions del canvi, han passat electrònic processos, que també segurament es trobaran amb aquest mateix punt i és per veure compartir com vosaltres s'heu resolt i com ens poden donar idees per tothom. Vale? Moltes gràcies. Bueno, molt bon dia. Anem a parlar d'això, de com estem implantant el nou sistema de gestió processal en els jutjats de Catalunya. És un espai molt especial i molt singular. Per dues raons. Una primera, perquè l'administració de justícia és una altra administració bastant o molt diferent de l'administració de la Generalitat. És a dir, respon a d'altres paràmetres, a altra cultura, a altra forma organitzativa i, per tant, intentar fer-ho des de la mateixa òptica que ho faríem amb un departament de la Generalitat, doncs, tindríem garantit el fracàs. Això, per una banda, pels temes, diguem-ne, que seria de caràcter més cultural, però també pel caràcter procedimental. És a dir, hi ha els processos que segueixen a l'administració de justícia no són processos lineals, és a dir, com han d'aplicar-se a situacions de vida quotidiana de les persones, de les organitzacions o de les empreses, què succeeix? Doncs que no poden... El legislador preveu que per una mateixa situació puguin haver diferents camins diferents. Això, clar, significa que hem d'anar molt al tanto del que es pot fer i el que no es pot fer, el que es pot obligar i el que no es pot obligar. Parlem, doncs, de cultura, estem parlant d'organització i estem parlant també d'una història, d'un background de l'administració de justícia, de la justícia en general, que és que al llarg de molts anys els jutjats han estat atesos o desatesos d'una forma molt singular, fins al punt que el que era la independència judicial basada en els principis lògics de tot estat dret s'han acabat confonent en que cadascú fa el que vol, com vol i com pot. Això és el que va passar. El treball, la Generalitat, des que va assumir les competències en matèria d'administració i justícia, ha anat treballant amb major intensitat, major encert, i un dels pilars en els quals ha estat treballant intensivament ha estat amb informàtica. Tot i que ja fa 35 anys, em sembla que vam posar el primer ordinador en el jutjat de Guàrdia de Barcelona, que va ser el primer ordinador que va haver a tot Espanya, ha plogut molt, han hagut molts canvis, i avui per avui s'han canviat moltes coses, però queden moltes per canviar. Intentaria d'alguna manera... quan em parlaven abans els companys del tema dels processos, del que es pot fer, del que no, dels tràmits, en podríem parlar també molt del que és a justícia. No? Ara a justícia, per exemple, però faré quatre pinzellades. A justícia ara ja, doncs ja es poden, les parts amb els temes civils, poden interposar les demandes telemàticament. També estem implementant un mòdul perquè puguin presentar els escrits les parts sense haver de fer-ho presencialment i en paper. Els sistemes de notificació també els estem fent electrònicament. La signatura és íntegrament digital amb tots els jutjats que nosaltres hem treballat, la resta no. Hem avançat molt i molt i molt i molt, però el punt que trobem que és crític és el punt cultural. És el punt d'hàbits, costums, els valors que hi ha. Però bé, us expliquem amb més detall. És un projecte que la Generalitat va contemplar com a projecte estratègic i com a tal va invertir, i ha invertit i segueix invertint molts diners, però no és només des de la perspectiva que sigui una administració més, que estigui ben dotada, adaptada als temps moderns, sinó per la implicació que té tot plegat en el benestar dels ciutadans que van a litigar,
I un altre tema molt rellevant, que ja fa molts anys que es parlava en el fòrum de Davos, farà uns 20 anys, recordo, que és la importància que té en les societats modernes el que la justícia funcioni bé per atreure la inversió de capitals i per garantir que hi hagi una estabilitat econòmica perquè la resolució de conflictes s'entengués ràpida, fiable i eficaç. Bé, dit tot això, anem a veure com explicar-vos l'experiència que estem duent a terme amb la implantació del nou sistema informàtic que és eJustícia.cat. eJustícia.cat, de fet, és una plataforma de molts mòduls, molts mòduls, que alguns ja fa temps que estan implementats, però el que estem implantant ara, i que és el que expliquem en més detall, és el de tramitació, que és el mòdul estrella, que és el que d'alguna forma facilita el que és la tramitació electrònica dels assumptes amb tots els beneficis col·laterals que això comporta. El mòdul aquest nosaltres ja fa, ara farà el juny, 5 anys que vam engegar la implantació regular intensiva d'aquest sistema en els òrgans judicials. I al llarg de 5 anys, com ja sabeu, a la informàtica han canviat moltes coses, els requeriments s'han anat replantejant i s'han fet moltes millores. Durant aquests anys els usuaris ens han plantejat noves funcionalitats que les hem pogut anar implementant, unes sí i altres no. Ja sabeu que a vegades, en funció dels costos que això pugui tenir, doncs es poden atendre o no. I per tant, doncs en 5 anys hem canviat i hem anat evolucionant. Ho hem fet a nivell de l'aplicatiu, però ho hem fet també a nivell del model. Els temes bàsics del que us vaig explicar han estat sempre els mateixos. La materialització ha anat adaptant-se, potser perquè no és el mateix treballar amb una jurisdicció de primera instància, són els jutjats civils, diguem-ne, que només porten temes civils, o el que són els jutjats mixtes que porten civil i penal, ni que treballen només el tema civil, o en el tema dels jutjats mercantils, o els jutjats socials que tenen una dinàmica molt diferent, etcètera, etcètera. És a dir, no tots els jutjats són iguals, cada jurisdicció té les seves peculiaritats, no només processals, sinó també culturals, és a dir, a vegades pots veure jutges que són d'una banda o d'una altra, en funció, hi ha una sociologia en funció de la jurisdicció en la que es treballa. Us expliquem doncs tot això, miraré de ser el més clar possible, em perdoneu si a vegades em parlo amb algun tecnicisme, però intentaré no fer-ho, i mirem a veure si al final podem tenir algunes preguntes de tot allò que us sembli que pugui ser interessant. Molt bé. Bueno, a l'inici del projecte, a veure, l'any 2012 es va començar a fer la prova pilot de lo que era la tramitació en un jutjat de Barcelona, precisament el 37 de primera instància. Després d'un any de prova pilot que va estar carregada i farcida de complicacions, el 2013 es va dir, bueno, doncs, llancem-nos al riu i fem la implantació a tots els jutjats de Catalunya. Primer els de primera instància, després mercantil, social, etc. Encara queda, queda molta feina. I aleshores vam dir, bueno, i com ha de ser aquesta formació? Sota els supòsits, primera, de que és una altra administració, amb una altra estructura organitzativa, amb una altra cultura, amb unes peculiaritats que són ben complexes. Llavors, bueno, vam dir, bueno, doncs intentem fer alguna cosa que faciliti que el desplegament sigui fàcil. No hi ha una línia jeràrquica que diguin implante-se i s'implanta. No, allà poden posar totes les pegues del món, totes. Per tant, ens hem d'adaptar a aquesta estructura perquè les coses funcionin. Que maximitzi els processos d'aprenentatge. La gent no sempre té ganes de canviar. Fixeu-vos que els jutjats, segons el que serien les tipologies de Mintzberg, les estructures d'organitzacions, coexisteixen els jutges que d'alguna manera representen el que Mintzberg parla de les burocràcies professionals, aquest nivell d'autonomia i d'independència i tal, amb els funcionaris, que és el que se'n diu la burocràcia maquinal, és a dir, repetir el mateix procés 20.000 vegades. Són mentalitats diferents que estan integrades aquí, tots amb una línia jeràrquica molt clara. Bé, això dificulta, doncs, bueno, dificulta, marca un punt de complexitat amb el que estem parlant d'aquí. Per tant, havíem de buscar de maximitzar aquests processos d'aprenentatge per, d'alguna manera, intentar que el que invertim, que el que fem, es pugui aprofitar al màxim.
Un sistema també que havia de disposar de la necessària flexibilitat per adaptar-se als diferents col·lectius i entorns destinataris. És el que us deia, no és el mateix treballar a primera instància que treballar en social. Un funcionari, un formador dels nostres, vamos a dir-ho així, va ser molt divertit perquè quan estàvem parant a primera instància i després van passar als socials, les dinàmiques no sé si heu estat gaire, però bueno, les dinàmiques de moviment de gent també és molt diferent. I deia, mira, un primera instància és com un súper, que ja saps on està en cada cosa, en cada prestatgeria. Diu, un jutjat social és com un bazar, que el món va cridant i dient, i fa, que és un tema de les conciliacions i més coses. No? Bueno, és així. Llavors, això no ho canviaràs. Això no ho canviaràs. Llavors, hem de procurar, d'alguna manera, com adaptes tant la forma d'ensenyar-ho com determinades aplicacions o determinades funcionalitats que estiguin més adaptades en aquell context. Són així. Només si ho fas així, després podràs aconseguir que determinades formes de fer vagin convergint cap a un model més o menys comú. Però la confrontació en aquests modus operandi doncs no acostuma a donar resultat. ¿Vale? Per tant, la flexibilitat per adaptar-nos als diferents col·lectius en tots els detalls. No és el mateix treballar amb un jutjat que hi ha un únic jutge a treballar amb una secció de l'audiència provincial que té 5. Per què? Perquè la dinàmica és molt diferent. Amb alguns pot estar més implicat o no. Un jutge de primera instància, si dedica amb cos i ànima doncs amb aquell jutjat, amb un jutjat mixte, té un rol repartit amb el secretari judicial, que un es dedica més a lo civil i l'altre més a lo penal. És a dir, què vull dir? Que hi ha una variabilitat molt gran i que si volem implementar-lo i que funcioni i que sigui absorbit, doncs hem de saber quines són les regles del joc amb cada un dels jocs en els que estem. Per tant, aquests serien, diguem-ne, els quatre grans principis inspiradors de com fer-ho. No? Us he posat la fila de sota que posa això, dels 233. Ara, en aquests moments, hi ha 233 òrgans judicials de Catalunya que ja estan funcionant amb el sistema, amb el mòdul de tramitació del sistema ejustícia.cat. I també us diré una cosa, amb la immensa majoria, amb molts, bueno, usted no sabe dónde viene, esto no nos interesa, esto no sé qué. Bueno, avui en dia ningú dels 233 vol tornar al sistema anterior. Ningú. Han guanyat molt, hi ha una sèrie de prestacions que no sospitaven, s'han adaptat molt més a les noves eines que les que tenien ja pràcticament ja apamades de fa molts anys. I per tant això també és un indicador de que la cosa funciona, malgrat doncs, els primers moments. Molt bé, quines són, doncs, en base a aquestes quatre pilars que comentaven, quines són les premisses bàsiques del disseny? Bueno, aquí he posat, oferir un entorn d'aprenentatge pràctic, és a dir, fem les formacions en diferents moments, que ja ho veurem, però la formació que es fa en aula abans de començar a entrar en el sistema es fa cada usuari ha de tenir el seu ordinador amb els seus casos pràctics. Treballem en un entorn de formació en el que reproduïm què és el que es trobaran, simulem tota una sèrie de circuits, signem electrònicament, traspassem d'una cosa a l'altra. Llavors, això què significa? Home, que aquest entorn pràctic, cadascú té el seu ordinador, no ningú comparteix ordinador amb un altre. És a dir, si a les aules que disposem o les que anem muntant hi caben 14, 16 persones, no hi ha més persones per aquella formació. Ha de ser una situació excepcionalíssima, però vull dir que la importància és que tothom faci el tal. Després ja veurem alguns detalls més d'aquest aprenentatge pràctic. Fem un acompanyament personalitzat. Bàsicament, l'acompanyament personalitzat va més vinculat al tema de jutges, als secretaris judicials, que se'n diuen ara lletrats de l'administració de justícia, i és on hi ha més. I després, en funció particular de cada cas, poden haver més casos. Fomentem la gradual autonomia, és a dir, comencem amb un format en el que són molts formadors per poca gent, després menys formadors, menys desplaçats en el temps i acabem amb una cosa que veureu que són les sessions de suport post-implantació, que la fem un cop cada
setmana o cada 15 dies, que és el que possibilita, d'alguna manera, una immersió inicial i gradualment doncs, anar fent. Això, en general, ens funciona. Sempre després hi ha els usuaris que ja sabeu que alguns doncs, ni així ni amb 30 anys. Ara me'n recordo d'un cas, que no diré el lloc, en el que una funcionària es veu que s'apuntava el que li deia la formadora ja en el lloc de treball. I s'ho apuntava, cada dia s'apuntava al mateix, a la mateixa llibreta, cada dia. Clar, fins que al final deia, bueno, fulanita, la setmana que ve me'n vaig. Clar, li va, com es recoge un col·lapso. Clar, què passava? Que sempre, mentre tingués la percepció de que algú el tindria al costat per recordar-li el que ella... Pues no tenia que fer l'esforç de... No havia de fer l'esforç d'aprendre-ho, no? A part que li costava. Però és que hi havia aquest altre component més de suport. Però bueno, és així. I en altres que te l'agafen a la primera, és a dir, ja sabeu, hi ha una variabilitat tremenda. Bueno, la flexibilitat també. Tenim, cada jutjat és un món. Llavors hi ha jutjats en els quals treballen les coses d'una forma, l'altra d'una altra. La relació entre el jutge i el secretari és excel·lent, amb els altres és inexistent. En alguns casos el treball és molt cooperatiu, en altres no. Hi ha una variabilitat tremenda. Llavors, nosaltres hem de dotar-nos d'un sistema que ens permeti atendre a tots. No podem dir... Per què? Perquè, primera, no hi ha una línia jeràrquica nostra sobre ells, malgrat Déu, això faltaria més, i una altra és que el que volem és que aprenguin. I l'única forma d'aprendre és adaptar-nos a tal. O sigui, l'objectiu és buscar també aquest punt de flexibilitat. Oferir, dèiem, a nivell relacional, que els usuaris oferís la informació i la consideració que s'apreciïn com a més necessari en cada cas. Sempre, cada cop que encetem una implantació, nosaltres anem agafant doncs ara, aquest partit judicial, doncs 2, 3, 4, fins a 5 jutjats a la vegada. Ara, en aquests moments, mira, estem preparant, que vaig visitar la setmana passada la Seu, que són 2, Mollet, que són 5, i demà passat me'n vaig a la Bisbal, que són 4. Pues aquesta tacada seran 11. Clar, això és un cacau tremendo. Què passa? Pues a cada lloc les situacions són diferents. Tenim un únic model, tenim uns mateixos paràmetres, però customitzables. Customitzables en el que puguem. Llavors, què es tracta? Sempre, quan fem aquestes implantacions, sempre els vaig a visitar a tots. Faig una reunió amb els 2, 4, 5 jutjats. Demanem que hi vagin els jutges i els secretaris. I la idea és explicar-los i amb ells què és el que anem a fer. És a dir, sou les persones més rellevants, importants, amb major transcendència en aquest òrgan judicial i us hem d'explicar, us volem explicar l'abast de tot això. Evidentment, nosaltres anem precedits de que hi ha hagut una autorització, de que els nostres calendaris d'implantació estan aprovats per la sala de govern del TCJ i, per tant, doncs, doncs això és el que hi ha, hem de fer-ho. Però és aquesta delicadesa d'explicar-los i d'adaptar-nos, que això és el costós, trobar un moment en què poder-nos trobar tots. Però després ho agraeixen. Per què? Perquè et poden plantejar els dubtes, el que han sentit, el que no han sentit. Ràdio Makuto funciona molt i normalment funciona pels aspectes més negatius, en general. I de forma distorsionada. Llavors, l'única forma d'anar punxant els globus abans d'inflar-los és fent aquestes reunions. Algunes poden ser extraordinàriament delicioses, exquisites i meravelloses, i algunes altres poden ser més complicades. Perquè habitualment doncs, es barregen coses de que si l'edifici està així, si la vida és així, si estem mal considerats... Clar, això no em toca, però ho acollim. Llavors, en aquesta presentació prèvia, el que fem és, jo vaig acompanyat d'una dels formadors o formadores que serà el coordinador d'aquell espai i aleshores ja comencem a establir vincle, que és el que d'alguna manera possibilitarà que després coses més complicades ho siguin menys. Aquest és el secret, la relació com a espai
minimitzador de conflictes. Bé, seguim. Comunicacions personalitzades, això procurem sempre parlar-ho. Mai, això des de l'equip que porto, mai enviem només, o mai, a veure, mai és una cosa excessiva, però sempre que podem, el que fem és enviar un correu, però trucada telefònica. És a dir, si no hi ha, si hem, a poc que podem, truquem telefònicament i expliquem. Un correu electrònic no serveix moltes vegades per res, és un més dels molts. I si ens interessa que se'l llegeixin, puc perdre 5 minuts, 10 minuts, un quart d'hora en parlar amb ells i llavors la garantia de que t'escoltin, la garantia de que ho entenguin, la garantia que et diguin quins problemes poden haver, doncs pues la tens. Si no, és a dir, el tracte un a un és molt rellevant en aquest cas, perquè minimitza molt els conflictes. I si veuen que tu tens doncs un cert marge, nosaltres a l'hora d'organitzar procurem tenir, sempre guardar-nos una miqueta de marge de si allò no encaixa bé del tot, doncs mira, portarem un altre fumador que farà això. És a dir, hem de jugar sempre amb un petit marge que és el que després també possibilita que ells percebin aquesta voluntat per part nostra, per part de la Generalitat, d'intentar acomodar, respectar i acomodar-nos a les seves singularitats. Quan li acceptes, llavors ells són capaços d'acceptar que les coses puguin ser diferents de com ells ho fan. Això en general. Bueno, també buscàvem, amb això vam dir, bueno, escolta, també hem de buscar la màxima competència integral dels formadors. Jo vaig estar present quan es va implantar en els jutjats de Catalunya el primer sistema així més ampli, que era, li dèiem, el Temis 2, que va ser l'any del 97 al 99. Bueno, això no té res a veure, això és infinitament millor. Aquell va servir per construir una xarxa de comunicacions, unes infraestructures bàsiques, que no existia res, perquè tots els jutjats tinguessin cada funcionari un seu ordinador, cosa que no existia. Això estem parlant del 99, ho vaig acabar això. Doncs, bueno, en aquella època les formacions es feien a través d'empreses externes. Clar, què passava? Que moltes de les coses que plantejaven els usuaris els formadors no podien saber-les, perquè moltes d'elles eren processals. Moltes processals. I això, en el millor dels casos, quan el problema és processal, i en el pitjor dels casos, quan l'usuari vol fer la pirula al formador perquè no vol d'alguna manera boicotejar una eina que ell percep que l'està boicotejant amb ell. Llavors, bueno, què és el que ens vam plantejar doncs, en aquest escenari? Vam dir, doncs, els formadors, seguint un esquema que també havia treballat el Centre d'Estudis Jurídics d'aquí al costat, i vull dir que no és una idea nostra, però la vam agafar d'ells, que ens va semblar excel·lent, que era utilitzar funcionaris de l'administració de justícia per poder fer aquest procés d'implantació. I així ho hem fet. Vam agafar-ho i vam agafar gent que eren funcionaris amb un mínim de 6 anys d'experiència en tramitació processal, és a dir, ja en sabien l'experiència, sabien com es tramiten els assumptes, i gent que ja sap quina és la cultura i els usos de funcionament dels jutjats com a organitzacions. És a dir, no és agafar un informàtic que no ha vist un jutjat en sa vida i aleshores va allà a veure que li colen per tots cantons. Vostè no sabe lo que és una interlocutòria, no sabe, bueno, un auto en castellà. Va, total, que llavors van decidir, seran funcionaris d'administració de justícia, però que els hi falta, no? Els hi faltarà, primera, conèixer l'eina, conèixer de tal, els haurem de formar intensivament amb les noves eines, i quina és l'altra cosa que se'ls demanarà? Home, que sàpiguen tractar la gent i que sàpiguen afrontar les situacions ben dures amb les que es pot trobar. I per tant, i ho veurem d'aquí un momentet, vam vertebrar, la primera, seleccionar gent d'administració de justícia i vertebrar les competències en processal que ja estaven garantides amb l'eina que és amb una formació i amb eines de didàctica i després amb gestió del canvi i gestió relacional. Vam utilitzar un sistema. Bueno, això ho vam fer, ho hem mantingut i hem generat la nostra pròpia cultura, que ha anat molt bé. I per últim, el que dèiem a nivell relacional,
interessava això, conèixer i respectar les necessitats, els valors i la cultura organitzacional dels usuaris. Això no és tan fàcil, perquè cadascú ho fa des de la galàxia des de la que viu i tan fàcil no és. Bé, total, acabem això, què vam dir? Sabem d'on estem, quins són els principis bàsics del que hem de fer i com ho hem d'afrontar, vam agafar i vam començar a construir l'equip de formadors en base això, a les tasques, és el que he anat explicant abans. No? Vam optar per conformar un equip funcionaris d'administració i justícia, experiència aprovada en gestió processal i que se'ls apreciessin actituds i aptituds adequades per poder assolir amb èxit la tasca. Vam fer un procés de selecció, el vam fer amb diferents temps, no vam fer tot l'equip a la vegada, i ho vam fer en diferents temps perquè no hi havia diners i perquè, bueno, perquè no podia ser. Va anar bé. Aleshores, vam seleccionar per al currículum, també us diré, no feu cas dels currículums de la gent d'administració de justícia, perquè hi ha uns currículums que són un desastre, però una pàgina, mitja pàgina. Tinc un dels millors formadors que el vaig agafar, el vam agafar perquè m'havien parlat molt bé d'ell, però pel currículum s'anava a Can Pistraus. És una cosa horrorosa, i li dic moltes vegades, i li poso, riu com un descosit. Per tant, com no tenen i no han practicat l'habilitat de fer currículums, potser et pots trobar que un mirlo blanco se te quede allà. Les entrevistes sí, les entrevistes les estructuràvem de forma que poguéssim apreciar valors d'empatia, la capacitat de gestionar conflictes. Vam estar buscant una sèrie d'atributs que ens permetessin suposar, intuir, que quan anessin a un jutjat s'haurien d'afrontar la duresa de les relacions. En un jutjat et pots trobar, com a tot arreu, amb gent que és deliciosa, que t'ajuden i faciliten tot, com gent que està amargada de la vida. Però clar, tu estàs en una situació crítica que és implantar i canviar-los l'eina que estan acostumats a fer servir durant molt temps. Bé, vam fer això, una primera avaluació curricular i després l'entrevista personal, pam, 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 pam. Bé, què vam fer? Doncs vam començar a fer el que era el programa de formació. Vam fer un pla d'entrenament específicament dissenyat a tal efecte. Fixeu-vos, aquí hem posat res, que li vam dedicar 70 hores, o sigui, vam estar un mes i mig preparant a cada un dels col·lectius aquests. 70 hores dedicades a informàtica de gestió processal, 70 a organització i gestió d'activitats formatives. Els hi fèiem, molts no coneixien, evidentment, no coneixien el programa, llavors els hi fèiem fer la formació com a alumnes, després feien alumnes professors, és a dir, havien de donar la classe un dia i aquell dia els altres companys havien de ser crítics i dir amb què anava bé i què no anava bé, si modulava, si es movia les mans, si era un rotllo patatero o no. Bé, procuraven ser més educats a l'hora de dir aquestes coses. Però bé, es generava... I després, en una tercera fase, és a dir, acabaven el procés de formació havent fet el curs tres vegades, com a alumnes, com a alumne professor i com a professor. I l'última la fèiem ja amb les aules de l'Institut de Medicina Legal, a l'IMELEC de la Ciutat de la Justícia, que és el lloc on físicament després ja haurien de fer la formació. I després la gestió de processos de canvi a les organitzacions. 25 hores amb habilitats relacionals. I vam fer cada matí, a les 8 del matí, de 8 a 9, sessió de coaching. I grupal i tal. Evidentment no sabien de què anava la pel·lícula, però anaven fent. I era divertidíssim, perquè... Molt bo. Sí, sí, sí. Algunes vegades els feien pujar a sobre de... Cadira, que estigues tan bojos. Pujar a sobre d'una cadira a cantar una cançó. Clar, folclores a banda, hi ha persones en les que necessiten en un moment determinat fer un salt perquè hi ha una part de teatre que hauran de fer amb les formacions. Hauran de saber-se evadir per poder recol·locar-se davant dels usuaris. Vam fer això,
sobre el que és la comunicació verbal, la no verbal, bueno, mil coses. Jo crec que va ser superbo. Gestió del context era tot el procés que estàvem seguint per intentar explicitar com el que estàvem aprenent durant el dia tenia aplicabilitat al lloc on ells havien estat i al lloc on havien d'anar. No oblideu que tots ells eren funcionaris que havien estat en un jutjat amb les seves vivències, les seves experiències i després havien d'aplicar-ho després. I després la gestió dels feedbacks, que és també cada dia, l'última hora del dia és per fer un feedback. Què és el feedback? Pues és de dir, bueno, com ha anat el dia, què has après, què hem descobert, què tal, i bueno, jo crec que va anar... Bueno, al final m'odiaven perquè sempre havien d'acabar dient una metàfora. Com ha sigut per tu el dia amb una metàfora? I clar, llavors estaven ja fins al gorro. Però és igual, encara la continuem fent-ho. Per tant, això era aquesta formació bàsica que ens va anar molt bé. Primera, perquè ells van assumir i van assolir aquestes habilitats. I segon, perquè entre ells van fer una pinya tremenda. I nosaltres normalment els enviem quasi bueno, de dos en dos als llocs. És a dir, procurem que en un partit judicial no vagi un sol, perquè sempre s'acompanyen, s'ajuden i bueno, gent amb un nivell diguem-ne, de cortesia i de saber fer extraordinari. Bueno, això és el que, en què consistia bàsicament. Tirem, això és simplement una diapositiva d'això, que és... el planning que teníem de la formació aquesta del mes i mig, en el que bueno, també els hi fèiem fer visites al centre d'estudis, visites a les empreses informàtiques que dissenyen el producte, que fan el cau, els hi vam fer visitar, què més? Bueno, com a visites bàsiques eren aquestes, però després generàvem també experiència a les primeres sessions, no, però quan ja hi havia diverses promocions, els formadors més antics els explicaven la seva experiència, es generaven debats i participaven activament. Vale? Bueno, aquest seria, no té més. Veus? Això serien les jornades, com havien anat, i Santes Pasques. Bé, llavors, aquí què és? Bueno, que un cop, diguem-ne, tenim doncs, els formadors formats i que s'han de mantenir, que això és una altra cosa, perquè és una feina molt dura, quin era l'esquema bàsic de prestació de serveis que fèiem? Aquesta d'aquí. Mira, a veure si m'explico. Durant aquestes setmanes primeres, aquí les hem pintat de color carrassa, era el període de preparació. Recollida informació, preparació tècnica i parametrització del sistema. Jo, per exemple, el que us explicava la setmana passada i aquesta respecte de la Seu, Mollet i la Bisbal, setmanes d'aquí. És a dir, preparació de tot. L'organització és complexa, hem de lligar molts caps i adaptar-nos a moltes coses i requereix temps. Doncs, bueno, això va aquí. Un cop això, entrem ja en un període de formació bàsica. Formació bàsica, que aquí pintem en groc, és el temps en el que en el jutjat continuen treballant amb el seu sistema, però els traiem d'allà i els formem amb el EJCAT, la justícia.cat, que li diem EJCAT. Llavors, aquesta formació bàsica és perquè ells, quan ja entrem, ja implantem el nou sistema, tinguin els coneixements bàsics per funcionar. Llavors, i no abans, sí? La formació bàsica. Habitualment dura dues setmanes, però no és perquè tothom tingui 10 dies de formació, sinó que són 5, perquè dividim el jutjat, fem que el secretari ens divideixi els gestors i tramitadors en dos mitats. Llavors, uns van a classe dilluns, dimecres, divendres, dimarts i dijous, i els altres dimarts i dijous, dilluns, dimecres i divendres. És un format que va bé, perquè el jutjat sempre es queda amb gent, el 50% de la plantilla, i perquè pel que s'aturi amb la formació que s'imparteix un dia, tingui el següent per descansar. Llavors, per això dilluns, dimecres i divendres.
En alguns casos hem fet les formacions seguides, però és bàsicament quan hem tingut l'obligació de fer-lo perquè són funcionaris que han arribat i s'han d'incorporar immediatament, però no són les formacions ordinàries, són les extraordinàries. Però bueno, sempre podem fer-ho, ho fem així. I ho fem amb dos formadors. A veure si... Uf, que lento que voy. Bueno, la formació la fem normalment amb aula, per gestors i tramitadors, hi ha dos formadors. Un dona la classe i els altres, i l'altre està al darrere. Què fa? Com tots tenen casos pràctics, el que està normalment quan la gent està formant-se i es perd, difícilment dirà m'he perdut. Bueno, ho diu una persona que sigui molt extrovertida i que no li faci cosa, però molts, la majoria, s'ho pensa dues vegades abans de dir-ho. Què passa? Pues que és temps que anem perdent. El que està al darrere, i així ho saben els alumnes, saben que quan l'altre aixeca la mà va cap allà i li resol el dubte automàticament. A ningú li genera vergonya i entra dintre de la praxi, saber que un es pot perdre i que per tant és temps guanyat per poder funcionar. Això ens ha funcionat bastant bé. Què fem? Bueno, doncs això, són els gestors i tramitadors 25 hores, fem formacions a banda, els jutges els formem en l'actualitat doncs, en dues hores i tots junts, abans ho fèiem individualment, ara estem simplificant, dues hores junts, i els lletrats de l'administració de justícia, els secretaris, els hi fem 5 hores de formació. Vale? Llavors, per què? Perquè a més del tema de la signatura electrònica, de les substitucions, etc., han de gestionar l'oficina judicial i aleshores requereix un coneixement d'una sèrie de mòduls que requereix molt més temps. Tot i així, 5 hores no són gaires, però com després ja ens hi posarem, doncs ja estarem. Bueno, a veure, bueno, em quedaré amb aquesta diapositiva. Després les altres, com suposo que igual les tindreu, ja les passarem més ràpids, però a més és més fàcil per no... Això s'acaba aquí. Acabem normalment un divendres. Llavors, els informàtics aquell dia tanquen la barraca el divendres a les 3 de la tarda. No es pot tramitar amb el sistema antic, amb el Temis 2, i es dediquen a fer el que és un procés de migració de les dades del Temis 2 a l'EJCAT. També els avisem que si les dades amb l'EJCAT i amb Temis 2 no són de qualitat, tampoc ho seran amb l'EJCAT. Llavors els hi plantegem en aquesta època d'aquí, els donem una guia pràctica per fer el que són el que en diem tasques prèvies perquè la gent pugui arreglar la cuina abans de que vinguin les paletes. Per tant, bueno, aquí es fa la migració, llavors el dilluns quan ja comencem una altra vegada la setmana, ja aquell dia ha mort el Temis 2 i ha nascut l'EJCAT. Vale? Això és un procés molt interessant, en alguns casos és divertit perquè és a veure com afrontar el canvi la gent. En alguns jutjats, l'últim dia d'aquí, pues, feien una festa i sí, amb pastissos per glorificar i donar les gràcies al Temis 2 i luego per donar la benvinguda a l'EJCAT. Bé, són formes que són pues, sanes, molt bones. Doncs a partir d'aquí tenim un període de 4 setmanes en el que... Ah, perdó. A partir d'aquí nosaltres donem suport durant 4 setmanes. Actualment, en el model, al principi eren 2, després 4, ara són 3. Fem 3, anem canviant en funció de la jurisdicció, de com evoluciona tot, vull dir que, però millor que us quedeu amb els colors i les quantitats són aquestes. Durant 3 dies, perdona, 3 dies, 3 setmanes, hi ha físicament formadors nostres a cada jutjat. I durant aquelles setmanes resolen totes les incidències, dubtes, plantegen tot, de tot, de tot. Fixeu-vos que hi ha una part que han d'atendre, que són incidències de caràcter tècnic, que a vegades doncs, que han hagut males migracions o que el programa dona errades. Clar, ho assumeixen amb un grau d'implicació més gran,
perquè no interessa que l'usuari es quedi penjat davant d'una cosa que li ultrapassa. Llavors ells, com ja han viscut mil coses, resolen o busquen una solució molt més ràpid que no el funcionari que es quedaria en un racó emprenyat i maleint els ossos. Bueno, durant 3 setmanes el procés aquest és molt intens de molts dubtes i cada cop hi ha menys dubtes, però els dubtes cada cop són de més qualitat, la qual ja ens agrada. Vale? Per tant, és un procés de tot. La 4ª setmana ara l'estem fent per via remota. És a dir, abans la fèiem presencial i ara l'estem fent remota perquè, perquè ho podem fer, els nostres formadors són encara millors i ja està. Llavors, ja quan ja hem marxat d'allà, al llarg de un cop a la setmana o així, anem un dia, ells ja saben quin és, clar, i diuen, escolta'm, quins problemes hi ha? Pues pam, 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 pam. Llavors, nosaltres anem, però anem ja amb una carpeta xuleta, que és de totes les incidències que ells hagin obert al SAU, en aquell jutjat, quines són les que estan vives i quines són les incidències que quan estaven aquí doncs, prometien ser complexes. Llavors, això ens permet també tenir un nivell d'interacció molt més pràctic. Bueno. Bueno. Això, el període de preparació, és el que hem comentat abans, el de les formacions en aules. Això no us he dit, clar, nosaltres ja ho veureu, tenim un equip, som un equip de 25 persones. De les 25 persones, 21 a 22 són les que es dediquen a passejar pels jutjats a treballar, ja ho veurem després. Clar, quan, i tothom, no hi ha ningú especialitzat en aula, suport directe o suport, no, tothom ha de passar per tot, perquè conegui tot el cicle de vida del que estem treballant i que tinguin capacitat per poder fer front a qualsevol situació i, per tant, que siguin intercanviables. Llavors, les formacions que fem en aula són formacions complexes, en 25 hores s'han d'explicar moltes coses. I penseu, és un programa que està en constant evolució i si està en constant evolució hem d'anar aprenent tots les coses noves que apareixen per poder-les explicar bé, si hi ha alguna incidència. Ja. Llavors, per les formacions aquesta en aula tenim unes guies didàctiques que les anem renovant cada 2 per 3. Hi ha una per jurisdicció, una altra per segons tipus de característiques, si són gestors o si són auxilis, i aleshores bueno, les tenim detallades fins i tot a quants minuts s'hem de dedicar a cada cosa. Vale? Del primer dia, del segon dia, etc. Expliquem què és, com es diu, quins materials tenim de reforç, què és el que ens trobarem a l'ordinador, ara per als casos pràctics, i després un text ampliatori perquè ha de saber el formador per conèixer el context en el que s'està treballant aquí. Bueno, això és el que tenim. Bueno, evidentment, els esquemes aquests, que això permeten que tothom sàpiga què és el que s'ha de dir, el que s'ha d'explicar, perquè si no seria un desastre. Però després està les circumstàncies de cada grup. Hi ha grups en el que es pot complir el calendari i el timing perfectament i altres que no. I a vegades tens uns alumnes que són uns linces i uns altres són doncs, una mica més així. Vale? Però sempre referència, sempre serveix la referència perquè així uns acceleren més, frenen, acceleren, frenen i tothom més o menys ja sap el que hi ha. Els formadors tots saben que han de complir bàsicament doncs, la formació que hi ha aquí i només se'ls demana això i la forma d'explicar-lo és una forma que dependrà molt de les característiques personals de cadascú. Ells saben que no tothom ha de seguir, ha de ser el... A veure, això no vol dir que tothom faci el que vol, però vol dir que ja es respecta molt i el formador ha d'estar molt implicat en que com un cantant ha de saber cantar amb el to de veu propi, doncs el formador ha de saber-ho fer d'aquesta manera. Perquè si no, ells que molts no tenien experiència, doncs aquí està. Bueno, aquí és el que us he explicat abans del suport directe, que són les setmanes aquelles de color verd, les postimplantació... I aquí hi ha casos singulars, això sí que voldria anar ràpid, casos singulars.
en sortir, en anar plegant diferents llocs, ens vam trobar que l'any passat havíem de fer la implantació del jutjat social de Tortosa. Tortosa està lluny. I més quan fixeu-vos que la nostra presència física comporta moltes setmanes. Clar, la gent viatjar cada dia, anar i tornar cada dia, doncs és un desgast, però molt gran. I aleshores, doncs què vam fer? Pues, bueno, pues van dir, pues, anem a assajar una altra cosa, anem a fer una formació híbrida. I la formació híbrida és de que mantenim la mateixa estructura de 2 setmanes de color groc i 3-4 de color verd. Pues com fèiem el groc? I mantenim els continguts a impartir. Molt bé, què vam dir? Doncs 2 formadors se'n van anar a Tortosa un dilluns i un dimarts i van donar la classe presencialment del primer dia d'aula. Vale? Llavors, durant aquell dia, aquells dies, què havien d'aconseguir? Bueno, impartir els continguts que estaven plantejats i generar vincle. Generar vincle significa relacionar-se doncs, amb els funcionaris, fer broma, que es coneguin, que es vegin, perquè després, el tercer dia, ja no es veurien físicament, sinó que es veurien a través d'un sistema de videoconferència. Vale? És a dir, dimecres, dijous, divendres, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, següents, tots aquells dies la formació la vam impartir per videoconferència. Tots els òrgans judicials o tots els partits judicials tenen sistemes de videoconferència. Llavors, bueno, doncs era qüestió d'organitzar-lo. Llavors, com era un col·lectiu petit, perquè era només un únic jutjat, la meitat de la plantilla era molt raonable, els va posar un portàtil a cadascú i aleshores amb el centre d'estudis doncs, vam comprar també doncs uns auriculars, uns telèfons mòbils i vam fer que nosaltres amb 2 formadors, un donava la classe per videoconferència i l'altre estava amatent als dubtes que la gent pogués plantejar. Com ho feien? Pues quan ja, a l'acord que vam quedar vist. Si algú es perd, que aixequi la mà. Llavors, quan algú es perdia, aixecava la mà i el segon formador es connectava per via remota, per assistència remota, a la Ionsis. Es parlaven a través del mòbil per no molestar els altres i li deia, pues mira, aquí veus, has fet això, aquí passa l'altre, pim, pam, ah, perfecte, perfecte, tot, la penjaven i s'ha acabat. Vale? Llavors, d'alguna manera reproduíem el que seria en una situació física. No és exactament igual, però sí. Llavors, això va ajudar molt. Per poder fer això, era important i era bàsic que s'haguessin conegut com a persones. No dona temps, però això està lligat amb aquella experiència de la British Petroleum, de la relació entre la plataforma i els serveis centrals, que quan no es coneixien les relacions eren horroroses, es veien per videoconferència, i el dia que van organitzar una trobada a Londres i es van veure tota la cara i van establir un vincle diferent, què va passar? Pues, senzillament, que les relacions per videoconferència posteriors van anar oli amunt llum. Vale? És a dir, aquesta necessitat de les persones de mirar-nos als ulls, d'agafar-nos per la mà i tirar endavant. Bueno, això ha funcionat i ha funcionat molt bé. Llavors, aquestes eren les seccions que hem dit. El primer dia els hi vam ensenyar, el dia presencial els hi vam ensenyar durant uns minuts com seria la connexió amb Barcelona doncs, per videoconferència i per WebEx, perquè allà assajar, que és el que com podia bé, m'ha anat bé i tal. I després, en el suport directe, és a dir, les setmanes verdes, com no podem anar tots els dies allà, què fèiem? Pues els dies que era l'assistència remota, muntàvem el confessionari. No és Gran Hermano, però el confessionari era que en una de les taules del jutjat, si hi havia espai, en aquest cas a Tortosa hi havia, posàvem un portàtil. Els portàtils tenen tots videocàmera, no? I llavors, entre el portàtil, els cascos i demés, qui volia i tenia algun dubte, anava allà. Nosaltres estàvem connectats per WebEx, WebEx és l'Skype segur, que ja el coneixeu, no?
Pues, bueno, teníem sessió oberta de Webex durant tot el matí i llavors qui volia anava allà al confessionari, deia, escolta'm, això no ho entenc, diu, has connectat amb el teu usuari, pam, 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 i, ja està. I això anava resolent, si és com si estiguessin allà. De fet, era molt pràctic perquè ja sabien amb qui estàvem parlant, li veien la cara i, per tant, era, la distància en aquest sentit no era important, perquè hi havia vincle. Vale? Bueno, llavors, el tema del confessionari, també us he de dir que a Tortosa ens va anar molt bé, però després hi ha hagut alguna població que no ha anat tan bé, però no ha anat tan bé per un tema no ha anat tan bé per un tema tècnic, que sí, sinó perquè igual en el jutjat la implicació de determinats càrrecs amb... pues no era la mateixa. O sigui, aquí és important de que hi hagi també un bon treball i en alguns casos es pot fer i es pot treballar i en altres és més compromès. Bueno, vull dir que no és no tot el món té orégano. I per últim, estem utilitzant també la formació remota de nous magistrats, o sigui, jutges que arriben de nova destinació, algunes formacions les estem fent per Webex. O les visites de parametrització, que són unes visites per veure com està organitzat el jutjat, també les fem per Webex. Amb la qual cosa estem estalviant temps, desplaçaments i comoditat. Bueno. Seguim. Documentació de suport, les guies didàctiques que us he ensenyat, als magistrats els donem un dossier de presentació del sistema, fem plans de formació ad hoc per cada jutjat, fem graelles de formacions personalitzades i els informes, això no res més. Els factors crítics a nivells de relació i coordinació entre els màxims responsables de l'oficina, això és un punt crític perquè la cosa funcioni. Si jutge i secretari funcionen, perfecte, si no, malament. La qualitat processal dels integrants de l'oficina, si saben molt processal, el sistema l'aprenen en 2 segons, si no en saben, mal. La qualitat relacional entre els diferents membres de l'oficina, on hi ha bon ambient, la productivitat, o sigui, l'assimilació del procés és gran, molt, molt, molt gran. El sistema s'aprèn molt. Sí, amb el rotllo, ho sento, hi ha coses que es prioritzen. Per això és la importància que nosaltres donem, nosaltres estem un temps, però el temps que estiguem hem de procurar que, bueno, pues, treballar les relacions, els conflictes, no per fer tot el que ens diguin, no, però per saber gestionar-lo amb tranquil·litat i calma. I la transparència en la forma de treballar dins de l'oficina. Nosaltres ja coneixem tots els jutjats que hem estat, els coneixem tots els budells i som tombes. Bueno, altres coses, hi ha factors contextuals i tècnics, perquè és un sistema informàtic complex en construcció, de vegades hi ha problemes que pugen una versió i se desquajinga tot. Clar, llavors hem de buscar la forma com que el formador no es quedi a quadres, no? I bueno, això requereix molta capacitat d'improvisació, molta cintura que els hi diem. Com això suposo que ho tindreu, aquí vindran. És un model molt dinàmic que l'anem adaptant en funció dels resultats que anem obtenint, d'algunes demandes explícites dels usuaris, de com evoluciona tècnicament el sistema, especificitats territorials i jurisdiccionals i l'urgència de centre de necessitats no ateses estructuralment. Bueno, hem fet diferents serveis. Vaig corrent perquè ja m'han avisat que vaig just de temps. Perdoneu-me. Hem fet diferents serveis complementaris i ja està. I aquí tenim doncs, això. Hi ha un coordinador, 3 EFOs. EFOs és el nom que li donem als formadors. Va haver un gran amic que els va batejar així i així es van quedar, els EFOs. Però tenen les orelles normals. No, això ho he de dir perquè si no... Bueno, llavors hi ha 3 que es dediquen a l'estaf. Un a l'àrea d'operacions, un altre a temes d'organització i un altre de coneixement. Hi ha 4 que són coordinadors de línia, que es dediquen a trampejar tot i deixar fer que els companys puguin treballar bé, i 17 que són de línia. Bueno, doncs això, fem això. Fan diàriament un feedback, és el que diem. El feedback és que sí o sí
cada dia del món, han de fer-me enviar un correu només a mi en el que han de dir, s'han de reunir ells i dir-ho. I m'han de dir com ha anat el dia, quins aprenentatges han compartit a l'equip. Però això és curtet, és molt curtet. Què els ha agradat més i què menys d'aquella jornada? Perquè això s'han de desfogar. Quin és el sentiment del dia? Mira, aquí hi ha una que diu el sentiment del dia d'aquest equip, que la tristor per la marxa d'una companya, que ha dit que es deixa perquè li ha sortit una feina en un altre lloc i tal. Però bueno, ho posen aquí i es queda així. Quina és la metàfora que millor definiria el dia d'avui? Els obliga a fer. I quins objectius us proposeu per demà? Aquest feedback que han de fer cada dia i enviar-lo el mateix dia té la pretensió de fer-los conscients de què coi ha passat aquell dia. És una espècie d'idea, la idea és aconseguir que sigui com una petita dutxa per no emportar-se a casa molts dels problemes i dels conflictes que s'han generat aquí. I és bona, bueno, doncs això, ja quin lo complem i lo complem menys, però bueno, és així de... és bo. I ja està. Bueno, tenim moltes coses i ja vaig amb la sensació de que volia que apuntéssiu i queden 2 minuts. Bueno, moltes gràcies per la vostra atenció.